Bé, les Garrigues és una comarca que durant molts anys ha patit un envelliment, ha patit un despoblament, i amb aquest projecte el que volem és revertir tot això, no? Volem potenciar, doncs, la creació de noves indústries aquí a la comarca, aprofitant el rec del Segarra-Garrigues, que pot fer que surti una indústria transformadora del nou producte que sortirà de la terra. Després també volem potenciar molt el turisme, perquè aquesta comarca, doncs, últimament ha creixut molt amb allotjaments de turisme rural i amb les àrees d'autocaravanes, que té una acceptació, doncs, durant els caps de setmana, sobretot, i a pobles que hi ha molts caps de setmana que tenen, doncs, 100 i 150 autocaravanes allà exposades. Això vol dir que venen a veure el patrimoni nostre. Tenim molt patrimoni, tenim castells, tenim els Vilars de Rega, tenim la cova del Roc, la roca dels Moros del Cogul. Vull dir que això fa que tinguem un cert atractiu turístic, i últimament, doncs, està venint cap aquí.